seria que rectifiquessin el que dic públicament de que no faria el centre de dia per gent gran de Santa Eugènia ni els pisos assistits de les voltes de Roses. En el primer cas, m'he informat, la Generalitat té 57 persones en llista d'espera, començaments de mes, 57 persones en llista d'espera, més de 40 són de Girona, que no poden accedir a una plaça privada, que necessiten una plaça. Segona qüestió, hi ha uns concerts que es van tancar a finals de l'estiu, però que no estaven tancats a començar de l'estiu. Per tant, quines gestions no van fer per aconseguir aquests concerts, per doncs, assegurar les possibilitats financeres d'aquest equipament, que és un equipament de pla de barris, que tots van aprovar, tots els grups d'aquí van aprovar, i que seria una mancança que no es solucionés. Nosaltres, la nostra proposta és que fos semblant com les escoles de sol. Les escoles de sol que paguen terres de Generalitat, terres de l'Ajuntament i terres als usuaris. En aquest sentit, era factible, era sostenible, doncs 35-40 places en aquest centre de l'any. Tenim un Consell de Cohesió Social, tenim un Consell de la Gent Gran, torno a repetir, abans de prendre decisions, consulti amb el Consell de la Gent Gran, cohesió, i a partir d'aquí s'estudia i es pren una decisió. Tanmateix, els pisos assistents. Vostès saben que tenim un crèdit ICO, que és un crèdit de 15 anys, 5 anys de diferència i 10 doncs, de amortització, que ja el govern anterior deia que no es podia repercutir un crèdit de 15 anys en mensualitats per la gent gran, però que era un bon crèdit per construir. Aleshores, hem parlat de la possibilitat de donar-te crèdit que permetés 40 anys aixugar i fer la gestió. Si és així, òbviament, els pisos no surten a l'astronòmica xifra de 800.000 euros, sinó que surtarien a la més moderada de 1.543.000. Per tant, a veure, estudiem bé, pregunti. A mi se'm pot preguntar. Ningú m'ha preguntat com en tinc responsable d'aquest servei, res. I vostès saben que el sectari no soc. Gràcies, senyor Falda. Senyor Valdez. Sobre aquest tema, vull dir, doncs, vaig informar personalment cada un dels grups municipals i després també en la comissió informativa. Per tant, em reafirmo tant que ho has posat i en la decisió presa d'aquesta suspensió cautelar d'aquestes diferents centres. Simplement també informar-li que vam estar informant en el consorci de les diferents associacions de Santa Eugènia sobre el tema del centre de dia de Santa Eugènia i avui mateix